Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Un grup de 40 juristes catalans assegura que la consulta sobre el dret a decidir encaixa en la Constitució. Catalunya podria fer una consulta d'autodeterminació perquè encaixa perfectament a la Constitució actual. Així ho defensen una quarantena de juristes del món acadèmic català que han constituït un col·lectiu anomenat Praga per defensar el dret a decidir plenament ajustat al marc jurídic vigent. Aquests acadèmics volen explicar als ciutadans, de manera entenedora i des d'un punt de vista jurídic, que si el govern de l'Estat no permet fer la consulta és per una qüestió únicament política. Ho ha explicat a Catalunya Informació Mercè Barceló, catedràtica de la Universitat Autònoma i coordinadora del col·lectiu Praga. El problema que tenim no és jurídic, sinó polític, de pacte polític del govern de la Generalitat amb el govern de l'Estat. I no poden posar com a escut que és un problema jurídic, perquè la qüestió jurídica és perfectament salvable i perfectament encaixable des de la perspectiva d'un estat democràtic. El col·lectiu Praga, format per catedràtics i professors de dret, assegura categòricament que no hi ha ni un sol tractat europeu que digui que un estat segregat d'un altre queda fora automàticament de la UE, com apunta des d'Espanya i la Comissió Europea.